Bueno, el Josep ja ens ha presentat, o sigui que no cal que ens presentem de nou. En tot cas, us volem presentar el que estem intentant fer ja en el grup educatiu, i després us farem una mostra més en directe amb un vídeo o narrativa digital que hem fet. Comentar-vos que el grup educatiu és un pis que està en una escala de veïns, en un immoble a l'Eixample de Barcelona. Això és l'entrada que veieu i l'escala. És una diferència important que en relació amb altres grups o unitats de convivència que poden existir. És un pis d'uns 60-70 metres que té una sala menjador, una habitació amb dues lliteres, una altra habitació amb una llitera, un despatx d'educadors bastant petitet, una cuina bastant gran i un únic lavabo que està dividit entre vàter i dutxa. És mixta i té 5 places, 6 llits i 5 places, però hem de jugar amb aquesta mixticitat. El grup educatiu, quan va néixer amb moltes expectatives, per exemple, des de l'ESMAT, des dels diferents equips, des de l'ESMAT es podia pensar en l'expectativa de necessitem des de la Guàrdia un lloc que pugui donar resposta al fet que hi ha una situació de molta violència en un moment determinat i que necessita una separació immediata, però no és un nano que requereixi d'un internament. Des de Medi Obert, per exemple, també es podia plantejar que estàvem amb un nano amb llibertat vigilada, però es donava una situació més conflictuada en aquest moment que requeria d'una separació que segur que podia anar bé, que permetés treballar certes coses en un moment determinat, o fins i tot des de centres es podia valorar, dir com a expectatives, que podia ser un recurs que falta per noies que puguin tenir altre tipus el que seria internaments en obert o així, o fins i tot en casos en què des dels centres es valorava que igual no eren característics o nanos que haguessin d'estar centres. En tot cas, al final les expectatives es converteixen en realitat, no sempre responen a les expectatives de tothom, tot i que s'intenta, i neix tenim el grup educatiu. Hola, perdoneu, és que mai m'havia enfrontat a un catxarro d'aquests. El GEP, el PIS, intenta donar resposta a la mesura judicial que tots coneixeu de convivència amb persona, família i o grup educatiu. Nosaltres entrem en joc quan les dues primeres opcions o bé no són possibles o bé s'han provat i no han funcionat i s'ha considerat que es necessita un distanciament que permeti fer una millor intervenció. Com ha dit l'Eli, la coordinadora, el pis té 5 places, això ens facilita fer una intervenció amb aquesta metàfora de fer un vestit a mida. Atenent a les necessitats del jove i de la família, posant tot això com a protagonistes de la intervenció i fent que el pis sigui un escenari i una oportunitat de canvi. Un espai de seguretat en què tant el jove com la família puguin copsar què ha passat i què podem canviar, què podem fer per tirar endavant. Tot això també segueix aquesta línia d'anar minvant aquest caràcter punitiu per donar peu a intervencions més de caire educatiu o més diferents en aquest aspecte. Aspectes que considerem importants a tenir en compte és una, que la mesura de convivència en grup educatiu, que ja sabeu, és una mesura no privativa de llibertat, però la realitat és que els nanos, la vivència que tenen per ells és que deixen de tenir certa llibertat, perquè deixen de viure en el nucli, deixen de viure amb la família, deixen de veure els amics com se m'han anat cap a baix. Deixen de veure els amics com els podien veure abans, surten del seu entorn. Al final desapareixeré, Hauré d'aprimar-me. No, ja està bé, ja està bé. Crec que ja no baixaré més.
Bueno, en tot cas això, que els nanos ho viuen, és una mesura privativa de no privativa de llibertat, però els nanos no la vivencien així. No? Llavors, això és un aspecte que cal tenir en compte, i també el fet de que no sigui privativa de llibertat a nosaltres també ens situa en una manera diferent, en una gestió diferent, que després, quan l'Andrea us expliqui les limitacions i possibilitats, també quedarà palès. No? En tot cas, també és una mesura que ha de comptar amb la idoneïtat del grup educatiu, vale? En aquest certificat d'idoneïtat. Això vol dir que és molt important el veure aquest aspecte, perquè en relació a el que deia l'Andrea del vestit a mida, doncs hem de mirar que el que aquell nano necessita o aquella família necessita es pugui resoldre des del grup educatiu, en aquest cas de Barcelona. A vegades pot passar que tenim un nano que té 15 anys, que el que es valora és que igual hi ha una situació de desprotecció i potser és millor valorar com a grup educatiu el fet de que estigui en un centre de protecció i que des d'allà ja es faci tot el treball encaminat a si és que és necessari un desemparament. O, per exemple, podem tenir un nano que tingui una problemàtica de toxicomanies, que estigui més prevalent, tot i que hi hagi una situació de violència filioparental, i el que requereixi és d'un grup educatiu que pugui resoldre o, si més no, treballar aquests aspectes. Per altre cantó, també tenim, en relació a com un aspecte a tenir en compte, amb la mesura de convivència, que pot haver-hi una prohibició d'aproximació, el que diem normalment ordre d'allunyament. No? Aquesta prohibició és important tenir-la en compte, perquè bueno, segurament quan es produeix és perquè hi ha una situació que ja no se sap massa com sostenir, de molt patiment, de molt dolor, no? I llavors el que fa veure és bueno, com la viuen els pares, com la viuen els fills, com es situen en aquest sentit. No? Ens hem trobat, a més, que a vegades pot passar que els pares tan bon punt fan una demanda de prohibició d'aproximació i al mateix temps que l'estan fent, el dia següent ja estan reclamant d'alguna manera que volen veure el seu fill. No? Llavors això és un aspecte que també ens hem de trobar d'anar-ho treballant. Bueno, finalment, neix el grup educatiu perquè ja la mesura de convivència en grup educatiu, ja, com ja sabeu, ja es portava a terme, tot i que no teníem un recurs propi, s'estava fent en centres de protecció, que potser no eren els més escaients, o bé, per lo del vestit a mida i per situar cada nano en el lloc que li aniria millor, o bé es posaven en centres col·laboradors. Hi haurà joves, perquè el grup té les places que té, tot i que ara tindrem aviat un altre, és d'esperar que estarà a Girona, doncs evidentment no tots els nanos que tenen mesura en grup educatiu es poden resoldre amb aquest recurs, però ja és algo més que tenim. I en tot cas neix el grup educatiu perquè hi ha un objectiu des que es planteja la Direcció General en el seu pla departamental del 2016-2017 i que decideix doncs, que hi hagi un recurs propi que sigui de l'administració, a diferència del que passa, per exemple, a altres comunitats que normalment tenen recursos que són col·laboradors. No? Bueno, en aquest sentit, el GEP neix el 3 d'abril d'aquest any, vull dir, som com un bebè que si fóssim un nadó doncs, tenim uns 7 mesos, justament ens estem posant asseguts o comencem a fer passes, no? A vegades hem d'ajustar coses perquè la pròpia dinàmica ens ha de fer veure on hem de posar l'encert. No? Hem passat moments complicats, com també apuntava el Josep, no? De situacions, tot i que preveiem situacions, hi ha hagut situacions que ens han sobrevingut, no? I que hem, bueno, doncs també ens han portat patiment, però bueno, intentem doncs, mirar-vos també vosaltres, no? Altres recursos que tenim, i bueno, amb la idea de que juntament amb tots doncs, puguem anar creixent i anar, amb el recolzament de tothom doncs, anar creixent i anar continuant amb l'equip, no? amb aquest grup educatiu. La finalitat del grup educatiu, com ens ha avançat el Josep, és oferir un context terapèutic i psicoeducatiu d'aprenentatge. En aquest sentit, la convivència és un dels nuclis importants. Com us deia, el jove deixa de conviure en el seu espai on vivia fins ara per a conviure amb un altre en el que no coneix ni els professionals, ni els joves, ni té per què tenir res en comú. Però el que intentem és doncs, treballar des del respecte en l'aprenentatge de valors i allà els nanos ens demostren situacions que ens permeten a vegades entendre més els pares, no? Perquè doncs, el típic que igual et diuen a vegades els pares
con cosas más triviales, ¿no? Pues es que no me hace caso, es que no, o no sale de casa, o es que tiene la habitación desordenada, o cosas en aquest sentit, y que tot ha començat així, després s'ha anat com fent més gran. Doncs, bueno, són coses que podem veure en el dia a dia, però la realitat és que també les veuen ells, no? Llavors, són els mateixos nanos que d'alguna manera es fan de mirall en relació al programa Mirall, i llavors bueno, els hi molesten allò que fan els altres i ho poden parlar. Després, a més, fem entrevistes amb els pares i amb els nanos, separadament per part de la psicòloga, tenen un tutor, però bueno, tot això ja ho explicarà més l'Andrea. Una altra finalitat és proporcionar als menors i joves un ambient de socialització positiu i una alternativa a la convivència no violenta. ¿Vale? És evident que si han estat una situació violenta, el que hem d'intentar és que aprenguin a relacionar-se de forma que no ho sigui. Ho intentem, ja dic que a vegades s'han produït situacions que ens han sobrepassat, sortosament no han estat gaires. Llavors, bueno, el que mirem és bueno, tenim un espai d'assemblea que es fa els caps de setmana, que és on ells poden explicar, doncs, una mica com es troben en el grup. També nosaltres els hi podem explicar el que veiem. Intentem que aprenguin a autogestionar-se, autocontrolar-se. I no només ho fem nosaltres com a adults que els hi diem, sinó també que són els mateixos joves que els hi plantegen amb ells, no? I com a última finalitat intentem proporcionar a les famílies un seguiment que possibiliti la millora de la relació amb el seu fill. A vegades, en aquest relació amb això que posa aquí, perder para ganar, no? De vegades ens hem de separar perquè no podem estar junts perquè estem a la grenya, llavors ens hem de separar, però a partir de la separació podem començar a recuperar aspectes de l'altre positius i ens podem tornar a retrobar, no? Llavors, la idea que treballem és en aquest sentit, de poder entendre més els pares, entendre més els fills i sobretot que a través d'aquesta comprensió s'entenguin més ells. Els hi plantegem diferents estratègies a portar a terme, que ho fan en els espais de trobada que es troben, ja sigui caps de setmana o durant la setmana, i després, doncs, a partir de la psicòloga, dels tutors i del tècnic de medi obert, doncs es va treballant com han anat en aquest sentit i ha anat evolucionant. Molt bé, per poder garantir aquestes finalitats, la derivació és molt important. Bueno, com a tot escenari educatiu, les relacions són importants, no hem d'oblidar que estem a una escala de veïns, allà és important el que passa dins del pis, com ens relacionem també amb l'entorn. Si no podem garantir aquesta idoneïtat en el context, podem desvirtuar d'alguna manera la feina educativa. Per això, les persones responsables d'aquesta derivació estaria bé que es poguessin plantejar. Té el GEP, té el PIS, té aquesta proposta, les característiques necessàries per poder treballar el cas, sense que el PIS com a context terapèutic es desvirtui o s'enfonsi. En aquest sentit és important, més endavant veurem algun exemple de com això pot fer una mala derivació, pot dificultar aquesta tasca, no? Aleshores, hem de garantir aquesta idoneïtat en el context i també seguir treballant per mantenir aquestes condicions. Aleshores, a l'hora de derivar un cas, no? Ens aturem en el fet delictiu i la violència exercida, no? En el sentit de què ha provocat aquesta denúncia, on neix aquesta violència, és una violència reactiva, és una violència que podem tractar des del nostre recurs, en quin punt es troba aquesta situació, què n'explica la família, quin nivell de responsabilitat també hi dedica, no? Aquí. Els trets personals del menor o jove, que això podem sumar a les dificultats associades, no? Aspectes cognitius, relacionals, aquí també entren evidentment el consum, o problemàtiques de salut mental, bueno, explicar, no? que aquestes situacions, doncs, un jove que presenti una problemàtica de salut mental o un nivell de conducta addictiva molt arrelada, doncs potser el nostre espai no és el més idoni, no? Posar, per exemple, doncs, vam tenir unes setmanes un jove amb una problemàtica psiquiàtrica important, que prenia una medicació antipsicòtica i doncs es va descompensar el pis i això va generar un conflicte violent que va ser necessària, no?, trucar als Mossos d'Esquadra. Per sort ho vam poder resoldre i hem après d'aquesta experiència. No va passar res
més greu del que explico i d'això n'aprenem i ara ho podem explicar aquí, no? Per prevenir de cara al futur. En tot cas, i fent un incís al que diu l'Andrea, aquesta situació, com us dèiem, que és amb un pis amb una escala de veïns, imagineu-vos al mig de l'Eixample que apareguin uns dos cotxes de Mossos, ambulància, el rebombori que es va produir per part de la comunitat de veïns, sortosament tenim alguns que ens donen suport, però d'altres és el que passa a vegades, que queremos recursos però que estén lejos de casa. No? Llavors, doncs, també ha suposat un punt important d'inflexió. De fet, ara tenim una reunió amb la Comissió de Veïns i és un aspecte que també cal tenir en compte a l'hora de derivar. Per això ho apuntàvem. No? Sí, sí, sí. Aleshores, en quant a les possibilitats i limitacions, bueno, és un espai petit, poques places, això ens possibilita treballar d'una manera molt intensiva, tant amb els joves com amb les famílies. L'espai és idoni perquè podem fer servir molts recursos que estan al nostre abast, centres cívics, associacions, recursos amb els que ens coordinem, no només del nostre territori, sinó tenint en compte, no?, que els nanos tornaran als seus barris, si tot resulta exitosament, també recuperem, no?, recursos de la zona on viuen aquests joves. No? Intervenció individualitzada, incorporació dels joves a la vida quotidiana, també és una mena de simulacre, es podria, bueno, així els expliquem als nanos, no? També, com un escenari que pot ser de futur per ells, de compartir pis. No? Aleshores, tots els aspectes de la vida quotidiana que podem viure nosaltres, per exemple, tenen lloc al pis. El fet d'anar a comprar, de fer una llista de la compra, de netejar, tot aquest tipus de gestions les fan els nanos també, amb el nostre suport i acompanyament, però són ells, no som nosaltres. I com a gran potencial del recurs, no, és aquesta incorporació, també la família és protagonista d'aquesta feina, més endavant quan expliquem l'equip ja diré de quina manera. I el ser petit, això pot semblar, no? Bueno, és un pis i allà es poden donar situacions que es descontrolin. Bueno, però també, a l'haver-hi poques persones, també es possibilita una bona gestió d'aquests conflictes. No? I com a limitacions, bueno, ja s'havia apuntat, tampoc em vull repetir massa, que és una mesura no privativa de llibertat, però els nanos sí que la viuen una mica així, perquè tenen uns horaris i una normativa, evidentment, que el pis està en una escala de veïns. Això pot suposar alguna limitació, però també es pot considerar com un gran potencial perquè normalitza la situació d'aquests nanos i la seva percepció en relació a la mesura. I aquí, clar, entren a jugar la predisposició del jove, la família, evidentment, si no hi ha una predisposició al canvi, no hi ha una intervenció possible. No? I clar, nosaltres l'únic que no tenim un sistema punitiu, no tenim un espai de contenció, no tenim un càstig entès com a, no, un, bueno, una habitació de contenció, coses d'aquestes no en tenim. Això es pot veure com una limitació, jo personalment ho veig com un potencial a deixar anar creativitat i buscar estratègies per gestionar tots els tipus de conflictes que puguin anar sorgint, com hem vingut fent fins ara. No. Bueno, en tot cas, que aquestes limitacions o possibilitats ens garantiran el més èxit o menys èxit del projecte. No? Sí, en quant a l'equip, nosaltres som un... Perdoneu. Som un equip de medi obert, sí, som un equip de medi obert, però un equip de medi obert diferent, en tant que el conformem diferents professionals. No? Som 6 educadors, 2 treballadors, ai, 2 tècnics de medi obert, perdoneu, un ara està de baixa i llavors la Carmen Reina ens està fent aquí tota aquesta feina, però això no vol dir que no podem comptar amb tècnics aliens al projecte, com hem fet en algun cas en el que ja s'havia fet tot un treball previ i hi havia un bon vincle amb la família i un treball del cas en si, doncs hem mantingut aquesta figura en algun dels casos.
i ens acompanya en tota la tasca educativa. No? Tenim la coordinadora, evidentment els joves, la psicòloga, i això funciona així. En el pis viuen els nanos, fan vida allà, van als seus recursos, venen, però setmanalment es visiten amb la psicòloga, també ho fan les famílies, i tot això s'orquestra en la ideació del pla de treball on plantegem els objectius amb els joves i, per altra banda, el pla d'intervenció és el dels joves i després el pla de treball amb les famílies, on també es plantegen uns objectius per elles. Per això també se'ls demana als joves i a les famílies què voleu. Ells participen activament també en l'elaboració d'aquests plans i després l'equip de professionals es reuneix doncs, per concretar-lo, no? I després fem partícips als joves o a les famílies del mateix. En aquest sentit, que abans no ho he dit, és molt important la predisposició del jove i també de la família, i de fet, abans de que quan ens coordinem perquè vingui un cas, doncs, i normalment el que es fa és que ve primer en el grup, se li ensenya el pis amb ell i als seus pares, a no ser que hi hagi una prohibició, venen acompanyats majoritàriament del tècnic, i llavors se'ls ensenya el pis i els explica doncs, com funciona el grup. I després se'ls deixa un temps perquè s'ho pensin, perquè és important aquesta predisposició, perquè si no volen complir obren la porta i se'n van. Vull dir, allà, com diuen alguns nanos, les barreres les tenim al cap. No? Bueno, en tot cas, passo una mica això per anar ràpid, era comentar-vos que treballem perquè a vegades hi ha problemes de comunicació i intentem pues, que vegin aquests aspectes, que ningú està més empoderat de ningú, que es tractin amb respecte, i bueno, amb la idea de donar estratègies perquè amb la majoria dels casos puguin tornar a conviure. A vegades no és possible, vale? I llavors, si més no, el que intentem és que puguin quedar i puguin tornar-se a veure i no s'estiguin tirant uns als altres els trastos. Això. Us deixem amb el vídeo, vale? Que explicarà millor, que com ha dit la Sara abans, una imatge vale més que mil paraules. No? Estamos cumpliendo una medida judicial en abierto de convivencia educativa por problemas filioparentales, donde ha habido una violencia o mala convivencia, para que podamos solucionar los problemas mediante la ayuda de libertad vigilada, psicólogos, educadores y tal. Cada caso es diferente, ¿no? Pero es eso, o sea, que no puedas convivir en casa al menos, vaya, y esta sea la opción de estar aquí. ¿Y que, cuál es el objetivo de estar aquí? Pues la reinserción familiar, si es posible, o mejorar la persona en el sentido de, bueno, de la autonomía, o también es una oportunidad como para sacar el provecho las oportunidades laborales o lo que te estés formando, vaya. Que no hayan conflictos y si hay el mínimo posible que se puedan solucionar, no a hostias, ni a gritos, ni nada. Me levanto a las 6:30, me ducho, desayuno y tal, porque yo entro al instituto a las 8, que hago un PCI de cocina. Luego del PCI salgo a las 1:30 y voy a un voluntariado, en un splay, a un comedor social, hasta las 4, 4:30 y a las 5, 5:15, depende del día. Por ejemplo, el lunes vamos a comprar la comida al Mercadona, llegamos, tenemos tiempo libre hasta las 8, de 7:15 a 8. Hacemos de cenar, que le toca preparar la mesa, tal. Luego, después de cenar, a que le toca recoger la cocina, la mesa y eso la recoge, y tenemos tiempo libre hasta las 10. Luego a las 10 llegamos, nos cepillamos los dientes, todo eso, nos preparamos y hasta las 11:30 te puedes quedar viendo la tele o tal, y te vas a dormir antes. Pues Mireia es la psicóloga, más que nada
de experiencia familiar, o sea, en plan, para tratar el tema personal de familiar de, bueno, de la persona que esté aquí en el piso viviendo. La asamblea es un espacio de la semana donde nos juntamos todos los chicos y las dos educadoras de finde para repasar un poco cómo ha ido la semana y planificar la siguiente. Pues las actividades que tenemos cada uno en la semana, las tareas, el menú. Pues los chavales decidimos un menú y basándonos en ese menú, los lunes hacemos una compra en vista de lunes a jueves por la mañana y el jueves por la tarde se va a comprar para lo que queda de semana. Aunque a veces pues no hay chavales por la mañana o no hay chavales por la tarde y eso el orden puede cambiar, pero... El projecte et permet establir vincles efectius i de confiança i d'aquesta manera treballar des de tots els torns envers els propis objectius dels joves i treballar-los individualment. Pienso que lo bueno del recurso es el trabajo tan completo que se puede hacer con los chavales y con las familias. Y la parte más negativa del recurso, pienso que somos un recurso nuevo, por lo tanto tenemos muchas cosas que mejorar. La parte buena de eso es que tenemos mucho margen de mejora. Cal que la persona o el recurs que ha d'arribar un noi o una noia cap aquí han de conèixer molt bé el projecte, saber quines són les seves possibilitats i quines són les seves limitacions per procurar fer una derivació adient. Per mi un dels avantatges de treballar al GEP és que el grup de nois i noies és reduït i això permet fer un treball educatiu més real. La limitació és que en la majoria de torns hi ha només un educador i aleshores això dificulta que es pugui fer un treball més individualitzat en casos que requereixin aquest tipus d'atenció. Los niños están trabajando en una situación más real, en vida cotidiana, en la búsqueda de empleo, en la gestión del piso, en la formación. Otro punto importante es el trabajo con las familias para que el chico pueda volver a casa. En una situación donde se han dado situaciones de mucha violencia y entonces volver a la familia necesita de un trabajo entre padres, hermanos, el chico, etc. Psicológicamente también agradezco el trabajo que hemos hecho para fortalecerme, eliminar culpas y recomponerme emocionalmente para seguir luchando con esta situación difícil. Han sabido devolver a la persona que perdimos temporalmente a la realidad emocional y que vuelva a tener ilusión por todo un futuro que le queda por delante. A nivel psicológico nos ha servido para poder entender mejor los problemas y buscar soluciones a todas las incógnitas que teníamos. También creo que estaría bien pues que la gente que no tiene ayuda a lo mejor de sus familiares económica o que no tenga ninguna prestación ni nada o que no pueda tener un trabajo, que sería bueno que nos pudieran dar ese apoyo y también pues que tuviésemos algún tipo de asignación o algo a la semana para, yo qué sé, para que no tenga nada poder ir tirando y eso. O alguna cosa, algún enfoque diferente o yo que sé, o que hubieran algún convenio con algo. Pues yo creo que se está mejor en un piso así o en un recurso así que no en un centro cerrado semiabierto, porque en los centros cerrados pues no se puede hacer un trabajo tan personal contigo, o sea, solo está cumpliendo una medida y eso, a lo mejor hablando veces contigo la psicóloga y con tu madre otras dos y tienes que ver a tu madre en una sala y eso, y quieras que no, pues cuando vayas a salir va a ser más o menos igual. Puedes haber arreglado problemas y eso, o haberte disculpado o lo que sea, pero no has convivido con ellos ni nada, ni... Y eso es lo que me gusta. Y lo que no me gusta tanto es pues que pues a veces me agobio cuando me controlas mucho y eso, o cuando tengo que pedir permiso para muchas cosas y eso. Y bueno, lo demás creo que está bien y que es bueno para todos los chavales que estamos aquí. He aprendido a hacer nuevas cosas, la verdad. La verdad que en este piso es como que te obliga a hacer las cosas bien. Es como decirte, porque estás en libertad, pero no, o sea,
Las rejas te las pones tú. O sea, tú sabes lo que tienes que hacer y lo que no. Y lo que haces mal sabes que va a tener consecuencias. Digamos que las consecuencias que no has tenido a lo largo de tu vida. Pero aquí las tienes. Moltes gràcies. Ja heu vist el que és el GEP.